basoan hantxe bizi dira, solas eta jirabiran. Gure janari potioki garriak jaten, eta etengabe abesten. Garrapa ditut potiokiak! Garrapatuko zaituzte bai horixe! Egiten dudan azken gauza baldin bada ere! Inork ez du ankituko gure herrizka, eta lasai bizi gara. Gure janari potioki garriak jaten, gu gauta egun abesten. Potiokiak. Achim! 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 Barrufa l'olla, estic sa com un barrufet. És impossible, no pot ser un... Achim! Una al·lèrgia! Achim! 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 Em sembla que és el gran barrufet. Achim! Achim! Gran barrufet! Gran barrufet! Gran barrufet, que esteu bé? La veritat és que em ve l'al·lèrgia i no paro d'esternudar. Doncs quedeu-vos al llit. No barrufeu per res, gran barrufet. Barrufeu-m'ho tot a mi. Doncs, atxim! No et barrufis com sempre. Atxim! Ulleres! Res, gran barrufet. I insisteixo. Espero que l'ulleres no m'ajudi gaire. Atxim! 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 Al·lèrgies! Al·lèrgies? A què puc ser al·lèrgic? Atxim! Els barrufaplàtans? No! Hola, gran barrufet! Us he barrufat una medecina pel refredat. Ja t'he dit, ulleres, que... Atxim! No tinc... cap refredat! Almenys no tenia cap... Atxim! Refredat! Són esgarrifances. No us barrufeu de res, gran barrufet. Sé com barrufar-ho ben de pressa, tot això. No, ulleres, atxim! Sisplau, no m'ajudis. Teniu, gran barrufet. El meu remei per les esgarrifances. Us barrufareu com nou en un moment. Però no tinc cap atxim. Què és això? Atxim! Barrufet? Oh, és una fórmula pròpia. Me l'he inventat, gran barrufet. Uns quants bitxos, pebrots picants, unes espècies molt fortes i una mica de... Iau! Potser sí que és una mica massa fort, no, gran barrufet? Oh, caram! Mireu quin núvol més lleig que s'acosta. Sí, espero que no s'acosti gaire més. Vaja, és un núvol molt estrany. Atxim! Atxim! Vés a saber, però potser té relació amb l'al·lèrgia del gran barrufet. Sí, potser m'hi hauria d'acostar amb la plomes a donar-hi un cop d'ull. Qui em vol acompanyar? Em sap greu, he de fer un pastís. Fins ara. He de regar les flors. Jo he de... Vinga, covard, comporta't. Hem d'aclarir què passa d'una vegada. No, nosaltres... Caram, estic impressionat. És un núvol molt estrany, covard. Atxim! Això és, sens dubte, el que fa barrufar el gran barrufet. Auxili! El cel barrufa a trossos! Au! Oh! Oi! Barrufa, quina barrufada! Ja tornen! Ja els veig. Sí, ja venen. Ai, ens estavellarem!
Sí, Barrufeta, jo sí, però el forçut no ho sé. Aquest núvol fa molt mala barrufada. No suporto les males barrufades. Què ha passat? Heu barrufat el núvol, Ho heu fet? Sí, el cel barrufa a trossos. Que el cel barrufa a trossos. No diguis animalades, covard. Ah, sí. Qui ha sentit dir mai que el cel pugui barrufar? És veritat, és veritat. Pregunteu al forçut. El cel barrufa trossos, forçut. Vaja, no ho sé. A mi m'ha barrufat una cosa al cap. És veritat, el cel barrufa a trossos. Aixim! Aixim! Ulleres, porta'm els altres llibres. Ara mateix, Gran Barrufet. Teniu els llibres, Gran Barrufet. Segur que en algun lloc hi trobareu la resposta. Gran Barrufet, Gran Barrufet. Oh! El Gran Barrufet no està gaire barrufat avui, covard, o sigui que... És que el cel barrufa a trossos. El cel barrufa a trossos. És barrufadament ridícul, això. El cel no pot barrufar. Vinga, barrufa el camp d'aquí. Què, aixim? Què volia el covard, ulleres? Res de res, Gran Barrufet. No volia res de res. Doncs el cel barrufava, jo hi era i ho he vist, Barrufet. Tu també has vist que el cel barrufava, oi, forçut? No ho sé, covard. Jo només n'he barrufat molt mal de cap. Ai, ai, ai. Cap Barrufet no em creu a mi. Déu meu, aquell núvol cada vegada fa més mala cara. Potser el covard ja ha barrufat alguna cosa allà. És un núvol i prou, Barrufeta. No cal patir per això. Ai, quin mal que em fa el cap. Fixeu-s'hi, alguna cosa ha barrufat el forçut. No barrufa gaire bona cara. Potser hauríem de parlar amb el Gran Barrufet. Aixim! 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 Ja ho he dit al covard. No se'l pot molestar el Gran Barrufet, perquè considero que està superbarrufa refredat. O sigui que feu... Auxili! Auxili! El cel torna a barrufar! No era pas això el que estava considerant un servidor. Al·lèrgia. Què em causa? L'al·lèrgia ho he de trobar aviam per aquí. Ostres, el gran barrufet no fa gaire bona cara. Vols dir que l'Ulleres tenia raó? Anem-se'n, deixem-lo dormir. Al·lèrgia. Al·lèrgia. Ei, què coi barrufa, Només són trons, res més. No cal amoïnar-se. Sé reconèixer un tro quan el sento. No cal preocupar-se per res, amics. Com diu sempre el Gran Barrufet... Què és això? Pel barrufet! Ja ho tinc! L'última vegada que vaig barrufar aquesta al·lèrgia va ser, atxim, fa 300 anys, quan el món Sant Barrufet va, atxim, barrufar en erupció, atxim! Tornarà a barrufar en erupció, atxim! He d'avisar els barrufets! Déu meu, la tronada empitjora. Uns quants trons no han barrufat mai a ningú, amics, i... Barrufets! El món Sant Barrufet, atxim! S'ha d'evacuar el poble! Auxili! És un barrufa terratrèmol! No suporto els barrufa terratrèmols! No cal barrufar per res, perquè el Gran Barrufet diu que no és cap barrufa terratrèmol, sinó el món Sant Barrufet que... El món Sant Barrufet! Auxili! El cel barrufa a trossos! El cel barrufa a trossos! Atxim! Hem de... Atxim! De barrufar cap a la cova! Barrufet meu, quin mal de cap, oi? Auxili! Auxili!
Auxili! El cel barrufa a trossos! El cel barrufa a trossos! Oi! Barrufada de barrufet! Tens raó, covard! El cel barrufa a trossos! Vinga, de pressa! Busquem un refugi si ens volem salvar! Aquest món Sant Barrufet és la cosa més horrorosa que he barrufat mai! Sí! El pitjor haurà passat demà al matí si Déu vol barrufets! Ostres, quin desastre més gros! No suporto els desastres! Gran barrufet, casa vostra està totalment barrufada. Xim! Xim! No us amoïneu, gran barrufet. Us sentireu molt millor quan hagin barrufat aquestes cendres. No suporto la cendra! Hem tingut molta sort, barrufets. Xim! El poble ha aguantat bé. I ara què hi penso? Xim! Ja hem comptat tots els barrufets? La veritat és que jo no he vist el covard. Jo tampoc l'he vist. On deu ser? Jo tampoc no he barrufat el forçut. Ostres, no! Espero que el volcà no els hagi barrufat! On poden ser? No. Ostres, faria el que fos perquè apareguessin sants i estalvis. I tu, ulleres? Barrufadament. Jo sempre dic que un company barrufet en perill es mereix el millor. Jo vull ser solidari amb ells i faré la feina del forçut i del covard fins que tornin a barrufar. A més, faria el que volguessin i donaria suc Forçut, de barrufagers al covard i ajudaria el forçut a fer el que fos perquè... Ja us deia que el cel barrufava. Aviam si em fas cas una altra vegada, ulleres. Aquest pastís de barrufagers és deliciós! I tant, el forçut i jo prendrem suc de barrufagers. Ei, ulleres! Més suc de barrufagers i més barrufagaletes. I més de barrufar tot. I quan hagis acabat de sopar, barrufa'm al pati. I vaja, posats a fer-ho... Estic recollint arrels pel gran barrufet! Estic recollint arrels pel gran barrufet! Estic recollint arrels pel gran barrufet! Estic... Oh, ostres! Sempre ensopego amb algun coi de roc! Opa, si sóc jo! Però el pic no el tinc pas trencat! Pedra, idiota! Estic recollint arrels pel gran barrufet! Estic recollint... Oh! Oh! Ostres! Com havia sortit a la pedra? Aquesta pedra veu les coses abans que passin! Renoi, ja veuràs quan ho expliqui el gran barrufet! Estarà tan content! Una pedra? Sí, feia un forat amb el pic i de cop... Que traça no he tingut gaire bon dia. Se m'ha filtrat aigua per la teulada i m'ha fet malbé algunes de les millors arrels per fer pocions. I esperava que em portessis alguna arrel més, francament. Perdoneu, gran barrufet, però és que aquesta pedra és... Ara no, poca traça. Estic molt enfeinat. Ostres, tu, sí, gran barrufet. Que dur, mira quina pedra. Què? Una pedra? Sí, predio el futur. El futur, oh, poca traça, tu somies i jo també somiava fins que m'has despertat. Presumit, vols veure una cosa molt barrufadora? Jo ja ho sóc prou, gràcies. Deixa, rondinaire, vols veure la meva pedra? Barrufa el futur. No suporto el futur. Vaja, ostres, ja hi torna! Ei, si és el llaminer que llença tot de llaminadures! Ei, barrufet, sabeu què? Predic que el llaminer llançarà tot de llaminadures! El llaminer llençar llaminadures? Apa, què? Oh, poca traça, no em facis riure! Quin fàstic a les escombraries! No me'n sé avenir. Llaminer, que t'has barrufa trastocat. No, m'he equivocat i he posat sal als pastissos en comptes de sucre i ara no valen res. Ho veieu? Tal com havia dit la meva pedra.
Ostres, deixa'm veure aquesta pedra. Jo no hi veig res. Jo tampoc. Reconèixer, ho has endevinat per casualitat. No res d'això. Ha sigut... Oh! Espera! Ostres! Veig la casa de la Barrufeta! I s'enfonsa a terra! Au, no em facis riure. La casa de la Barrufeta està perfectament barrufada, però que ho sé perquè li acabo de fer un soterrani. Ah, sí? Però havies d'esperar i posar-hi aquestes bigues abans. Quines bigues! Oh! Moltes gràcies, forçut. Renoi, no me'n sé barrufar. Poca traça, què més hi veus en aquesta pedra? Què es barrufa aquí, barrufets? És la meva pedra, gran Barrufet! Barrufa el futur. Em sona això. Sí, ara me'n recordo. Qui desenterra la pedra, només aquest pot veure el futur, i ningú més. Sóc jo! Sóc jo! Suposo que és una cosa inofensiva, poca traça, però recordeu, barrufets meus, el futur es fa dia a dia, no és una cosa per mirar en una pedra. Sí, gran Barrufet! No n'estiguis massa pendent, poca traça, creu-me. No, gran Barrufet! No, gran Barrufet. Quin és el meu futur, Digue'm el meu primer. Alto! Alto! El gran Barrufet ha dit que no n'estiguem massa pendents. Anem, poca traça. T'acompanyaré fins a casa que no t'empipin, com hauria volgut el gran Barrufet. De pressa, poca traça, demana-li el meu futur, tots els detalls, ho he de saber! Però, Ulleres, no respon a preguntes! No hi respon? Així per què m'has arrossegat fins aquí? Sóc un barrufet molt ocupat. Hola, poca traça. T'he fet aquesta capseta d'embarrufadora perquè hi duguis la pedra. I ara parlem del meu futur. Poca traça, t'acabo de collir tot això. I per cert, què me'n dius del meu futur? Poca traça, amic de l'ànima. T'he fet el teu pastís preferit, el de barrufagers. Sí, el meu mirall preferit. El meu coixí més tou. Barrufeu un moment! Sisplau, com a representant oficial del Poca Traça... Què? Tinc unes quantes normes especials. Primer, totes les sol·licituds han de passar pel barrufet de les ulleres. Segon, tots els regals seran supervisats pel barrufet de les ulleres. I llaminer... M'agrada més canyella el pastís de barrufagers. I tercer... S'acaben de saltar la tercera norma. Quin és el meu futur? Digue'm-el. Digue'm el meu primer. Barrufets, deixeu estar aquesta pedra. Heu de fer llenya, heu de cuidar els camps, heu de fer la feina. Sí, gran Barrufet. I no torneu fins que no estigui tot fet. Sí que hi falta canyella. Tu mateixa. Crida tant com vulguis. De pressa, barrufets, hem de fer-hi alguna cosa. Però què? Demaneu en Poca Traça. Sí, això mateix. Què diu la teva pedra, poca traça? Ostres, jo... Oh! Ei, ara mateix veig la Barrufeta que torna a ser al poble sana i estalvia. Quin descans. No pateixis, barrufeta, te'n sortiràs molt bé. Fins després, a reveure! Barrufets, no m'abandoneu! Ajudeu-me, sisplau! Si hi ha una cosa millor que les conserves en vinagre, és un barrufet a la vinagreta. Gargamel, com goses? Deixa'm anar! Ara mateix. Ara sí que ho tinc agre. Ah, espera't! Potser sí que tinc una sortida fet i fet. La barrufeta, que s'escapa! Torna aquí, microbi blau! Ai. Veniu, acosteu-vos, barrufets, us he de comunicar una cosa important. Però primer, on és la barrufeta? Ah, en Gargamel l'ha agafada. Què?
Però tornarà molt aviat, ho ha dit la pedra d'en Pocatraça. Que potser us heu barrufat l'enteniment? L'hem de salvar. De pressa, seguiu-me tots. Gran Barrufet! Barrufeta. Ho veieu, Gran Barrufet? Ha tornat com ha predit la pedra. Però no pas gràcies a vosaltres, Barrufets. Això ja barrufa de taca d'oli. Pocatraça, dona'm la pedra. Teniu, Gran Barrufet. I ara el que us volia dir, i no són pas bones notícies. Segons els meus càlculs, s'acosta una tempesta terrible de llevant. Oh! Jo m'he d'afanyar a anar fins als prats a recollir un pol en especial abans que comenci a ploure. Ulleres, tu i el Pocatraça arregleu-me la teulada. Sí, Gran Barrufet! Els altres ajudeu el pagès a fer la collita, o la tempesta ho farà tot malbé. Barrufeu una via. Sí, Gran Barrufet! A veure, Ulleres, què faràs mentre dobo la teulada? La feina més pesada. T'aguantaré l'escala jo tot sol, ja ho veus. Renoi, Ulleres, tu sí que ets un amic de debò. Sí, hi ha la meva pedra aquí. Hola, pedra! Ospa! Ulleres! La meva pedra diu que ve bon temps. Bon temps? Així no plourà. Però si no ha de ploure, la teulada pot esperar i la collita també. Anem-ho a dir als altres i farem un berenar. Ja t'he dit que faria sol, Barrufeta. La pedra del Pocatraça l'encerta sempre. Que faria sol, Com en dius d'això? D'això, 4 gotes? Pel meu pastís. Sí, bon temps, Ulleres? Moltes gràcies, Ulleres. Però la pluja pararà, la pedra ho ha dit. Digue'ls-ho, Pocatraça. Pocatraça, què fas que te'n vas? Estic quedant xop com un ànec, Ulleres. A més, val més que anem a arreglar la teulada del Gran Barrufet. Ei, compte! Un monstre menja Barrufet! Els meus barrufets estan en perill. Ostres, l'aigua de la pluja es deu haver barrejat amb els meus productes químics. L'única cosa que els pot salvar, sens dubte, és aquest pol·len fresc. La meva pedra! Ara Barrufet pla! Aguanteu, barrufets meus! Amunt! Va! Ho veieu? Bon temps, com hem predit el Pocatraça i jo. Mira que us ho he dit, barrufets, que no us havíeu d'amoïnar per res. Però no m'heu escoltat. Com va dir una vegada un barrufet molt savi, Gran Barrufet! Calma, barrufets, que això us serveixi d'escarment. Està molt bé preocupar-se pel futur, però hem de viure el present. Em sembla que l'he feta bona amb la meva pedra, Gran Barrufet, però ara ja se n'ha anat per sempre. I bon vent! Gran Barrufet, des del principi que m'he malbarrufat d'aquella petita i ridícula pedra. Ho he dit al Pocatraça, però no, esclar! Sense pedra i tot, ja ho havia d'haver vist a venir, això. La Barrufeta està en perill, anem! Què et passa, Barrufeta? Barrufets, hi ha un monstre terrible al meu jardí! Un monstre al teu jardí? Molt bé, ja pots sortir. Prepara't a rebre! Ei, Barrufet, si sóc jo! El Barrufet Gandul! Què hi fas aquí ficat? És que últimament no acluco l'ull i m'ha semblat que aquí al jardí estaria tranquil. Que tu no acluques l'ull? Precisament tu, Gandul? No us podeu barrufar com m'ho passo de malament. Li falta una mica de barrufa canyella. Ai!
lloc per fer una becaina i... M'és igual si no pots dormir mai més. Fora, fora, fora! Noi, tanta feina m'ha fet venir una set. Beuré una mica d'aigua fresca del pou. Ai! Perdoneu, barrufets, però és que vagi on vagi no hi ha manera que pugui agafar el son. Barrufet Gandul, em sembla que hauries d'anar a veure el gran Barrufet. Tens raó, Ulleres, és que no hi ha manera que pugui dormir enlloc. És terrible, gran Barrufet, no sé què fer. Tota la nit donant voltes i canviant de costat. No em podríeu donar alguna poció per dormir? Em sap greu, Gandul, però no hi puc fer res. La millor medicina que hi ha per dormir bé a la nit és haver fet exercici de dia. Fer exercici, dieu? Sí, abdominals, flexions, estiraments, córrer, saltar a corda, nedar, caminar, grimpar, tocar-se les puntes dels peus. No, res de fer exercici. Ai, gran Barrufet, mireu la meva pobra planta malalta. Està tota arrugada. No s'encomana, això? No, presumit, vés-te'n a casa i no pateixis. Jo ja miraré què hi puc fer. Escolta, Gandul, què t'ha donat el gran Barrufet? Una poció, una pols, Només m'ha dit que no hi podia fer res. Ah, no? No ho entenc, hi ha d'haver un error. Mira, tu espera't aquí. Jo sóc amic personal del gran Barrufet. Miraré si puc fer alguna cosa. Quina llàstima. Només que hagués vingut una mica abans... Potser l'hauria pogut ajudar, però ara em temo que ja és massa tard. No hi ha res a fer. Durarà 2 o 3 dies com a màxim. Ai, pobre Gandul, només 2 dies i se n'anirà, se n'anirà. Ho he de dir als altres. Barrufets, ai, barrufets, us porto una notícia tràgica. El gran Barrufet diu que al Gandul només li queden 2 o 3 dies. Per fer què? Per anar-se'n a l'altre barrufabarri. La veritat, no me'n sé a venir. Ni jo tampoc. Pobre Gandul. I el gran Barrufet diu que no hi pot fer res de res. Llavors hem de fer que els seus últims dies siguin ben feliços. Ja ho sé, li farem una... gran festa de comiat. Sí, jo li faré un pastís boníssim. I ja li colliré unes flors ben maques. Planteta, et faré posar bé encara que hagi de posar en pràctica tots els meus trucs. Uf, una mica massa. Atxim! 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 Gran Barrufet, us volem convidar... Sisplau, Ulleres, estic molt enfeinat ara mateix. Sí, gran Barrufet. Renoi, el gran Barrufet està molt afectat. Haurem de fer la festa del Gandul sense ell. Quina festa més divertida! Visca el Gandul! Què et sembla? Una gran festa, Gandul? Sí, és una barrufada, però per què per mi? Vols dir que no ho saps? Però si tu... Ai! És perquè tots t'estimem molt, saps? Això és per tu, Gandul. Ostres, un retrat meu! Gràcies, pintor! Sempre havia sigut el meu tema preferit. Havia? I ara, una oda al Barrufet Gandul. Podia tenir les seves falles, com dormir de dia i de nit, però, amics, la seva partença i l'as ha deixat el poble tot entristit. Però si jo no me'n vaig enlloc, sobretot tenint uns amics tan bons com vosaltres. Sembla que els meus barrufets fan una festa. M'agradaria anar-hi, però el primer és el primer. Llàstima que sigui l'última festa del Gandul. Què? Que deia, que llàstima que sigui l'última festa del Gandul. L'última festa? Què vol dir l'última festa? Doncs vol dir que... Poca traça, parles massa i massa fort. Només perquè el gran Barrufet hagi dit que no hi ha cura pel Gandul i que d'aquí pocs dies barrufarà l'últim badall, no vol dir que ho hagis d'anar xerrant. I a més, has de saber... Aquest poca traça sempre ho ha de xerrar tot. Era això. Tinc un peu a l'altre barrufabarri.
M'ho havia d'haver pensat que era greu no poder dormir. Pobre Gandul. Pobre Gandul. Doncs no em penso acovardir. Què sóc jo, un barrufet o un ratolí? Gandul, on vas ara? A aprofitar les meves últimes hores. A fer totes aquelles coses que sempre m'ha fet mandra fer. Com ara què, Gandul? Pujaré al cim de la muntanya més alta, navegaré per les aigües més braves, amansiré la bèstia més ferotge. Sembla perillós, tot això. I ho és. Gandul, espera't! Ara vinc ràpids, no em feu por. De pressa, pugeu a la barca! L'hem d'aturar. Gandul, Gandul! Espera't! Atura't! No ho facis! Tranquils, no patiu, a més que hi puc perdre. Ah! Gandul, ai, mare! Ja ha begut oli! Ha caigut per la cascada! I nosaltres també hi caurem! El gran barrufet sempre diu que no s'ha d'arribar tan lluny perquè hi ha una gran cascada! Quina experiència tan barrufadora! I quins amics més barrufadors que sou que em feu companyia en aquests últims moments. Què et semblaria que et féssim companyia al poble, Gandul? Ah, encara no, ens falten moltes coses per fer, tots junts. Fer? Tots junts? De primer pujaré fins al cim de la muntanya més alta. Frena, Gandul! Això podria ser perillós! Us agraeixo el vostre interès, amics meus, però el perill ja no significa res per mi. L'últim que arribi a baix és un barrufa merdós. Barrufa a l'aire! Quins amics més lleials que tinc! Us agraeixo molt que mireu d'animar-me. Gràcies a vosaltres, amics, no oblidaré mai aquest dia. Gandul, no podríem tornar al poble ja? Encara no. M'agradaria buscar un últim gran repte. Alguna cosa que no hagi fet mai cap barrufet. Ja està. Ja ho tinc, barrufets. Domaré aquesta bèstia ferotge. Però és molt gros i fa cara de dolent. Millor, el repte serà més gran. Gandul, atura't, sisplau! Tu no ens pots fer això. Això vol dir que negaríeu a un barrufet condemnat al seu últim desig. Doncs mira, jo... És que, saps? És que necessites una capa de torero per fer-ho com cal. Sí, una capa. Exacte, una capa. Sí, teniu raó, amics meus. Vaig a buscar una capa ara mateix. I ara què farem? Si almenys tinguéssim la sort que volgués domar aquesta altra bèstia... Un moment. Mentre el Gandul és fora, canviarem els animals. Ara mateix us ho anava a proposar, amics barrufets, però primer havia de sospesar els diversos aspectes del problema, perquè, és clar, cada problema... Espereu-me! Au, barrufets, això hauria de fer el fet. Amagueu-vos tots. Toro, toro! Ei, ei! Caram, planteta, has fet una recuperació sorprenent. Ja ho veuràs quan et vegi el presumit. Presumit! Presumit! Té, la teva planta ja està. Ep, on són els barrufets? Aquest només pot ser el músic. Val més que vagi a mirar què fan. Visca! La mare del barrufet, què coi passa aquí? Oh, gran barrufet, estem tan contents que hàgiu vingut al comiat del Gandul. El comiat? No recordeu que heu dit que li quedava poc temps de vida? No, no ho recordo. Però jo he sentit ben clar que dèieu que només li quedaven 2 o 3 dies i... Ah, és això. Jo parlava de la planta del presumit, no pas del Gandul. Oh, planteta, ja tornes a estar bé, que content que estic. Al Gandul no li passa res que no es pugui arreglar amb una mica d'exercici. Ho has sentit, Gandul? No et passa res, ho diu el gran barrufet. Llavors, per què planto cara a aquesta fera terrible? Oh! No és cap fera terrible, Gandul, només és una... El toro! Correu, barrufets, correu!
una altra vegada, barrufets. Abans de fer segons quina atzagaiada, recordeu que val més assegurar-se de com són les coses que volem fer. Oi que sí, Gandul? Ja li he dit que l'únic que necessitava era una mica d'exercici. Bé, amigueta, em sembla que aquesta nit tu i jo superem sols. Me l'has tornada a fer, caps estúpida! Et tancaré aquí i així no em podràs fer més la guitza. Ja està! S'han acabat les teves brometes pesades. No et vull tornar a veure més. És que ni en pintura. No! No! Espera't! T'ho puc explicar! Ja m'ho podia haver pensat que no seria fàcil desempallegar-se de la capsa de les males jugades. L'única manera de desempallegar-me de tu seria encolomar-te a algun pobre infeliç. Però qui hi ha prou tanoca per... Hola! Ah, vos deveu ser el savi que busco. Sí, segur que sou vos. Qui ets tu? Jo sóc l'humil bruixot Gargamel i he vingut a demanar-vos consell. Oh, gran oracle! Oh, home savi! Oh, pensador de pensaments profuns i... Ves al gra! Què vols, Doncs es tracta d'aquests éssers repulsius i menuts que en diuen barrufets. Ja fa molts anys que m'amarguen la vida. He provat moltíssimes vegades de fer fora del bosc aquests maleïts i fastigosos insectes blaus, però no hi ha manera. Els he fet tota mena de jugades. Tota mena? Doncs... I dius que necessites jugades? Doncs sí. Males jugades? Sí, males jugades. Això mateix. Em sap greu, jo només dono consells. Ah? Però en el teu cas faré una excepció. De debò? Tinc aquí, amic meu, la llegendària, única i autèntica capsa de les males jugades. Mala què? Un objecte tan important costa diners. Doncs jo em sembla que només porto una moneda. Menuda, au, bé, sóc un home molt enfeinat. Una capsa de males jugades i només per una moneda. És massa bo per ser veritat. Oh, arrel. Ara sí que aquells podrits de barrufets ja han begut oli. Oh, estic tan content que podria riure. Fa pudor de cremat. Ai! La meva capsa! Meva! He de recuperar la meva capsa com sigui. Oh, natura indomable, digue'm, per què m'estomaques així? Per què? No és pas la natura qui t'ha estomacat, ulleres. Guaita! És tan bonica que hi deu haver a dins. Ei, potser és plena de galetes. O de pesos. O de mirall. O de bromes. És tancada. Segur que el gran barrufet la sabrà obrir. Sí, toquem-la ara mateix, el gran barrufet. Potser és una capsa amb sorpresa. No suporto les sorpreses. Sabreu obrir-la, gran barrufet? En sabreu, Paciència, barrufets, paciència. Penseu que aquesta podria ser una de les jugades d'en Gargamel. Hola? Res. No, estimats barrufets, no l'obriu. És massa exposat.
Prepararé una solució transparentadora. Perquè puguem veure-hi a través de la capsa sense obrir-la, oi, gran Barrufet? Exacte, però primer de tot necessito uns ingredients molt especials que només es troben al cor del bosc. Tornaré demà al matí i, mentrestant, que cap barrufet toqui la capsa. M'ensumo que pot ser molt i molt perillosa. Sí, gran Barrufet. Adéu, gran Barrufet. Farem bondat, gran Barrufet. Ostres, què hi deu haver a dins, eh? Què hi deu haver? Potser hi ha un vestit? Potser hi ha una gran sorpresa. No oblideu el que ha dit fa un moment el gran Barrufet. Val més curar-se en salut. La curiositat és una mala consellera. Ja sabeu el que passa quan s'obre la capsa dels trons o la capsa de Pandora. I el més important de tot és que si la toqueu, us xerraré. No puc parar de pensar què hi deu haver dins de la capsa. Potser si conto pastissos m'adormiré. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 22, 23, 24, 25... 209, 210, o capsa barrufadora 211? 565, 566... Ostres, només que pogués obrir aquests llibres. He de saber què hi ha a la capsa. Fet i fet, jo sóc l'ajudant del gran Barrufet. Em podeu explicar què hi feu aquí, tots vosaltres? Doncs, el mateix que tu, Barrufet de les ulleres. Que jo? Com que jo sóc l'ajudant del gran Barrufet, doncs obriré la capsa jo. Ni pensar-hi, ulleres. L'obriré jo, que sóc el més fort. Barrufet forçut, si fossis un senyor em deixaries obrir la capsa a mi. Barrufeta, si tinguessis la meva gana, me la deixaries obrir a mi. No, jo Prou! Escolteu, per què no l'obrim entre tots, eh? Sí! Vols guerra, eh? Vinga, barrufets, fem força tots alhora! 1, 2, 3, mira! Mireu, barrufets, és oberta, és oberta! És buida! No suporto la buidor. Ho sabia. Ha! Ja m'ho pensava. Ja ho veureu quan el gran Barrufet vegi que heu desobeït les seves ordres. Espero que això us serveixi d'escarment. Si m'haguéssiu escoltat, ara no estaríeu amb el dogal al coll. Però, no! Us havíeu de rendir als vostres impulsos infantils. Tant me fa ja el vestit nou, tant més! Sembla la veu de la barrufeta! Ei, què? Ei, para! Em fas pessigolles! Para, prou! Barrufet bromista! M'ho havia d'haver imaginat. Espera't, barrufeta! No he sigut jo! T'ho puc explicar! Em penso! Espera't, barrufeta! Espera't! Ui, mira'l, el barruf espavilat! Jo no he fet res! Qui ha sigut? Molt graciós, barrufet presumit. A veure si ara rius tant. Això ja passa de mi de té, això i això i això! Què? És la guerra! Què és tot aquest rebombori? Ai! Sí, doncs ara veuràs! Em penso que la capsa ha de ser per aquí a prop, Arrel. Què és això? Sento barrufets. Veig barrufets. En Gargamel! Segueix-lo, Arrel, segueix-lo. Auxili! En Gargamel! En Gargamel! En Gargamel! Eureka! He trobat el seu poble. Això és bufar i fer ampolles. Gairebé em sento culpable. Gairebé. Mira, Arrel, són de diferents gustos. La meva preciosa capsa. Però on són les males jugades? Ai!
Ara ja us tinc a tots! N'ha passat una de grossa. Hola? Ha desaparegut tothom. I la capsa també. En Gargamel. Així que tot ha sigut cosa seva. Només espero que no sigui massa tard. Aquesta nit, Arrel, farem un sopar de luxe, amb estofat de la barrufua. Arrel, no s'hi juga amb el menjar. Gràcies a Déu, he arribat a temps. Primer un bon foquet i després els posaré a fer xup-xup. Amb aquests ingredients espero convertir l'estofat d'en Gargamel en una solució per fer-se invisible. Quan us faci el senyal, estigueu preparats per marxar. Ostres, ens estem tornant invisibles! Ja està. Perfecte. I ara anem per l'ingredient principal. Han desaparegut, però no pot ser. Però si fa un moment eren aquí. Ara! Correu! El nas m'ha desaparegut. Era un nas tan bonic i ara ha desaparegut. No us puc veure, però sé perfectament que sou per aquí i no us escapareu. Oh, no! Ei, espera't. T'ho puc explicar. No pretenia ficar-te en aquesta capsa. De cap manera. Ha sigut sense voler. Em creus, oi? Espero que us hagi servit d'escarment. I tant que sí, gran Barrufet! Molt bé. I aquesta vegada em sembla que en Gargamel també ha quedat ben escarmentat. Perdona. Prou de mala jugada, s'ho prometo. Sisplau, no ho tornaré a fer. Sisplau, auxili. No, sisplau. Ea, ikus dezagun, zer jantziko dut? Bai, hause izango da egokiena. Alde gizu, Azrael, katuinez ikenduko didazu jantzirik ederrena. Ni Gargamel handiak denak harrituko ditut bilera honetan. Batez ere harrapatuko dudan potxoki bizi bat ikusten dutenean. Arroioa! Ara, intxisuen kontseilutik dator. Nire gonbidapena izango da. Zu Gargamel ez zaude bilerara gonbidaturik. Eta gainera ez dugu inongo potxokirik ikusi nahi. Ez baita gorrela deitzen den izakirik. Ez dagoela potxokirik? Nola ez dagoela potxokirik? Bat edo beste harrapatu eta erakutsiko diet sasintxizu oiei. Enengoen oker, ilargi betearen azken fasea gaur gauean da, Azrael. Eta momentu horretatik, nire liburu magikoa egun oso batez erabili ahal izango dut. Enaute bilerara gonbidatu, Ikusiko dute. Sinetsi nahi ez badute ere, potxoki bat eramango diet. Eta gainera, ekaz! Begira nire liburu magiko maitea. Oh, liburu magiko handia. Inork ez dakien sekretua gordetzen dituzun hori. Esnatu Gargamelen izenean! Zede Montreali zara egiten sasintxizu ergel hori! Oh, liburu handia. Ilargi betearen azken fasea da. Beraz, egun batez, nire desioak bete behar dituzu. Baina ez aldakizu ze ordu den, alde mendik burugabea! Itzuli egun sentian! Egun sentian, baina... Oh, zera, ondolo egin liburu handia. Liburu zaharri, baina itxaron egin beharko dut. Lasterregan egitea lortuko dut. Isilik, zaudete guztiok isilik. Barka, baina Gargamel etortzeko alda. Zaudete lasai hortaz jaunak Lenorek eskutitza eraman dio eta Gargamel ez da bilera honetan ezertara azalduko. Eta orain goazen lehen biziko gaira. Mardar handiak zapo printzera aldakuntzari buruz aurrerapenak aurkeztuko dizkigu. Egun hon lagi, jeikitzeko ordua iritsia da.
Goizo eratuz, goiz jeikitzen naiz. Denbora luzea baitut pastelak egiteko. Azkenik egun sentia. Beno, lanean hasiko algara. Ez nazaitez behingo. Konjuroa esantzazu lotxagabe hori! Bai. Liburu handia, inork ez dakien sekretuak gordetzen dituzun hori? Ez nazaitez Gargamelen izenean! Pintxizuten telori, esailazu zer nahi duzu! Txoririk handienaren gainean egan egin nahi dut. Entzuilazu ongi gizara horrek, marraztu lurrean pentagonoa. Gero ipinik handel handi batzuk bere inguruan, jarri zeite zerdilan, eta behatzak sudurrean dituzula errepika esaera. Gora, bera, alde guztietara eramango nauen txori handia! Gora, bera, alde guztietara eramango nauen txori handia! Ongida, aziegan egiten! Gora, egan gora, egizu gora, tira! Ez, geldi! Ene, zer izan da hori? Ez dakit, baina Gargamelen antza handia zeukan. Gelditzeko esan dizut! Geldi lagundo itzuli! Inozua, oie poiakizia! Makiltxo miragarri berri eta iraultzaile hau gai hautsi ezinaz eginda dago. Oso lan ederra asagot. Benetan. Lagundo! Ze gertatzen da? Begira norden Gargamel ergel hori. Geldi mesedez! Zede montre egiten ari da. Alde gizu, Gargamel! Eta eraman zurekin buruan dituzun potxoki hoiek. Eta ez itzuli inoiz! Zuek nauzue oraindik ondo ezagutzen ni! Niri barre egiten, ikusiko duzue! Potxoki morto bat harrapatuko dut, eta orduan nik egingo dut barre! Oraingoan gauzak ondo egingo ditut. Liburu magiko handia, inork ez dakien sekretua gordetzen dituzun hori! Esnatu Gargamelen izenean! Zergatik ez dirazu eman egan egin dezaken txoria? Eskatu ez dirazulako. Esailazu intxizu inoz horrek zer den benetan nahi duzuna. Txori bate bezala, egan egin nahi dut. Basoaren gainetik egan egin behar dut. Gero potxokien herria aurkitu eta bertara jaitsi. Potxoki morto bat harrapatzeko. Etzazu horrelako istilorik sortu mesedez. Ongi da, bete nire agindua. Marraztu borobil bat lurrean. Jaulki kutsuatxa zuiantziko orbanean. Jarri zure kaskezu rutxorren gainean. Zabaldu zure besua oloiek alboetara, eta honako hitz hauek errepika. Beladun tramankulua nik behar dudana. Beladun tramankulua nik behar dudana. Pedalez egan egin dezakena. Pedalez egan egin dezakena. Orain, txori batek bezala egingo duzu egan. Nire argibideak jarraitu ezkero noski. Jarri kurpila ertzean eta josi euna zurezko egalean. Jarraitu horrela. Oso ongi ari zara. Prestaltzaude, Azrael? Ustekabean harrapatuko ditut potxokiak. Badabil, oraingoan lortu dut. Egan egiten ari naiz bai. Banoak izue, potxokiak! Presta zaitezte! Banoak izue! Zer da hori? Txori handi bat dirudi. Etzazu burua mugitu, mat. Txori gaixo bat dirudi. Geldik egon. Txoria Gargamelen antza dauka. Adarrik ez jo. Gargamel! Bai, Azrael, ikusi ditut. Hor daude gizajo berdinoiek ikusiko dute sasintxisuek nor naizen. Potxoki eta zer egingo dugu? Ez dago alde egiteko astirik. Iaio, harri jaurtailua ekarri. Baina
Kieta, ez daukagu harririk. Eta harririk gabe, zertarako potokituko dugu harrin jaustailua. Ez dugu harriri behar. Tripontzi, ekarri hona zure pastelak. Hemen dituzu, Pottokieta. Behera, xago! Jautzi Jaitsi egin behar dut! Galditu hori! Bigarrena! Jarrai! 3, 4... Sei! Horrela ikasiko du Gargamel gaizto horrek. Eskerra pastel pilo bat egin dudanik. Pastela gorde, Tripontzi. Gargamel hori itzultzen bada ere. Azrael, herria ikaru dugu, eta traste zarra hau ezin dut itzuli arazi! Heldu ongi, Azrael, beragoazta! Unibertsoak planeta bakar bat dauka. Lurra, eguzkia bere inguruan biraka dabilelari. Eta gazta urdinez eginiko ilargi bat dauka, eta... Zer da hori? Txoriburu hori da berriro ere. Gargamel, inozoa zara! Gargamelek ez du amore ematen! Ikusiko duzue! Joan zaitez betirako! Liburu magiko handia! Atzi! Esnatu! Gargamelen izenean! Atzi! Zer nahi duzu orain intxizune garti horre? Beste tramankulu bat nahi dut, baina oraingoan, pedalik gabe ibiltzen direnetakoa eta pastel legalariek hautsi ez dezatena! Orduan egin nik esandakoa! Entzuidazu, liburu! Nahiko ez behar izan dut! Egan egiteko era seguru bat behar dut! Inozo bat zara, Gargamel. Eguzkia eskutatu da dagoeneko. Eta eguzkiarekin batera joan da. Zu, negan, boterea duzun egun bakarra! Itxaron, ezin dezakezu hori egin, eskatutakoa ez dut lortu, egan egiteko era lortu behar dut, ai! Egia esan ez arain liburu ona. Neronek aurkituko dut egan egiteko modua. Belarreltzaren olioa, ipurtarriak, ikatzautza, ekurrerrearen destilateta, eta orain, estalkia jarri. Irakiten ari da! Lagundu! Zer da hori? Ez dakit zer zen, baina Gargamelen antza zeukan. Voila, zure erretratua bukatu dut, motz. Bena, zer diozu? Ez dakit, nire antza handia dauka. Begira! Gargamel zoro hori da berriz ere, ez aldu inoiz ikasiko! Ikusi arte intxizu utzale hori, aurtengo bilera bukatu da. Eta zuparre egin pottokia badira, eta bat ekarriko dizuet! Emaik da zue denbora pixka bat, mesedez! Zurte ona izan datorren urtean, Gargamel. Behar bada, deituko zaitugu. Bai, ea ordurako egan egiten ikasten duzun! Itxaron datorren urtera arte! Itxaron! Orduan ikusiko duzue!